Hola! Què tal, nens i nenes? Avui us vull explicar la història, el conte, de la princesa i la granota. Diu així. Vet aquí que diuen que en un lloc molt llunyà, fa molt de temps, vivia una princesa amb un castell amb el seu pare. Era la filla més petitona, la princesa més petita, i li agradava molt sortir al jardí a jugar amb una pilota que tenia que li havia arreglat el seu pare. Un dia, en vez de quedar-se en el jardí, se'n va anar una miqueta més lluny, va travessar el bosc i va anar a parar en un lloc que hi havia un estany. I allà va xutar la pilota. I amb la mala sort que la pilota va anar a parar a dins de l'estany. Ai, la princesa no sabia nedar. No sabia com fer-s'ho. Va agafar un tros de pal, va mirar a veure si l'enganxava, si la trobava. Va agafar un tros de corda per veure si la podia agafar, però no. I la pobra princesa es va posar a plorar. Ai, ara què faré? Ai, me quedaré sense pilota. Oh! I tant plorava, que la va sentir una granota que se li va acostar. Hola, princesa, què et passa? Ai, he perdut la meva pilota. Ai! Doncs jo sóc una granota i si vols te la puc agafar. Jo sé nedar molt bé. Ah, sí, va dir la princesa. Pots anar a buscar-me la pilota? Ai, gràcies. Però la granota li va dir, però amb una condició. Si jo te porto la pilota, tu m'has de deixar venir a casa teva i deixar-me sentar-me al teu costat a la taula i deixar-me menjar del teu plat i deixar-me beure del teu got i deixar-me dormir al teu llit i fer-me un petó abans d'anar a dormir. La princesa va dir, sí, tot el que vulguis. I la granota li va dir, m'ho promets, Sí, t'ho prometo, però tu vés-me a buscar la pilota. I com que ho havia promès, la granota es va posar dins de l'aigua i va estar buscant per sota el llac buscant. Era difícil, no la va trobar de seguida, fins que al final, al cap d'una bona estona, va trobar la pilota i li va portar a la princesa. La princesa va agafar la pilota, de seguida va agafar la pilota i se la va endur corrents cap a casa seva i va deixar a la granota allà a l'estany i la granota darrere. Espera'm, princesa, espera'm. Però la princesa va posar-se a córrer. Va arribar a casa seva, va tancar la porta i se'n va anar allà on estava el seu pare, que ja estaven a punt de dinar. Hola, pare, què t'ha passat avui? Li va dir el seu pare. Res, oi, quina gana que tinc. I es va posar a seure a la taula. Al cap d'una estona, però, es va sentir que picaven a la porta. Pom. Ai, qui deu haver-hi? I la princesa, ningú, no cal que obriu. Bueno, hem d'obrir la porta. Van anar a obrir la porta i era la granota. Vinc a veure la princesa. I el pare de la princesa, el rei, li va dir, escolta'm, aquí hi ha una granota que et ve a veure. Ai, Benet, feu-lo fora. Però diu que tu li has promès que la deixaries entrar. Ai, sí, pare, però... Va, explica'm el que ha passat. I la princesa li va explicar tot al seu pare. I el seu pare li va dir, les promeses es compleixen. Si tu li has promès que la deixaries entrar a casa, que la deixaries seure i menjar del teu plat, i li deixaries beure del teu got, i li deixaries dormir al teu llit, ho has de complir. Ai, pare, però és que és una granota llefiscosa. Ai, que és lletja, que a mi no m'agrada. No. Noia, el que es fa i el que es diu i el que es promet, sobretot, és el que s'ha de fer. I no li va tocar més remei que sentar-se al costat de la granota. La princesa no estava contenta. Però la granota es va posar a menjar, li va agafar del seu menjar, va beure del seu got i quan va estar ben tipa, li va dir, va, princesa, anem a dormir, que estic molt tipa jo ja. I la pobra princesa, amb molt mala gana, se la va endur cap al llit. I en allà al llit li va dir a la seva mainadera, diu, posa'm una peixera. I va posar la granota dins de la peixera. I la granota va dir, no, a dins de la peixera no, que hem dit que em deixaries dormir al teu llit.
La princesa va dir, sí, és veritat, t'he dit al llit. Li va posar un coixí, la va posar sobre del coixí i es van posar a dormir. Però la granota li va dir, no dormis no, que m'has de fer el petó de bona nit. És veritat. I se li va costar molt. I en aquell precís moment la granota va desaparèixer i va aparèixer un noi. La noia, la princesa, va quedar paradíssima. Però tu qui ets? Ai, noia, que jo estava encantada per una bruixa. M'havia convertit en granota. I ara que m'has fet un petó, m'he desencantat. Ai, que bé, va dir la princesa. Ja tinc algú amb qui jugar. Vinga, anem a jugar. Demà de bon dematí sortirem a jugar amb la pilota. I sí, se'n van fer un fart de jugar, perquè va trobar un amic. I amb aquest amic podia jugar a pilota, podia fer tot el que volia. I aquí s'acaba la història. Vosaltres inventeu després, no sé, si es van caure bé, doncs potser es van casar, vés a saber. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.